Bona tarda. Buenas tardes. Welcome everybody. Good evening. Vull agrair d'entrada a les persones que m'han convidat a ser aquí, ara i avui. En el moment de convidar-me em van deixar molt clar que el que em demanaven era que digués algunes paraules, que fes una breu, molt petita ponència al voltant dels temes centrals d'aquest fòrum i de l'esperit dels Premis Príncep de Girona, és a dir, al voltant d'unes quantes paraules clau: joventut, talent, creació, risc, emprenedoria. I tot això des de la meva experiència d'actor, amb el punt de vista de qui es mou pel món del teatre i els àmbits de la cultura. I vaig entendre de seguida que el que feien era no tant demanar-me un favor com donar-me un premi, perquè no hi ha res que més m'agradi que parlar d'allò que m'agrada amb gent que m'agrada, perquè no hi ha res que m'agradi més que parlar del meu ofici i perquè el que em demanaven que fes era parlar precisament d'allò que també fonamenta el meu ofici: joventut, talent, creació, risc i emprenedoria. Jo ara hi afegiria una paraula més: experiència, perquè el que m'anima a parlar-vos avui de tot això són precisament els 46 anys d'experiència en el meu ofici d'actor, i perquè en un principi jo també vaig ser jove, amb més o menys talent, creatiu, en la mesura que llavors ens podia i ens deixaven, capaç d'assumir riscos i amb ganes de menjar-me el món, és a dir, amb empenta. Jo sóc actor i vinc a parlar aquí de la meva feina. Sóc, a més, un home apassionat i només sé parlar de manera apassionada d'allò que m'apassiona, i el que m'apassiona és la meva feina. Honestament, m'agrada molt viure sent un actor. Sóc actor, ja ho he dit, des de fa 46 anys, i segueixo tan excitat i entusiasmat com el primer dia. Com tots els actors, sóc un corredor solitari, un freelance. I com a corredor solitari i com a freelance he hagut d'enfrontar-me a molts desafiaments i a decisions difícils, però aquests desafiaments i aquestes decisions són les que han fet que aquest viatge hagi estat fantàstic, perquè m'han permès que això que es diu ser l'amo del teu destí fos una realitat. El cert és que els actors estem acostumats a parlar sempre amagats, sota la màscara i la disfressa d'un personatge de ficció, donant veu a les paraules que han escrit d'altres, els autors. Fer-ho ara, aquí, així, en primera persona i a cara descoberta, és una mica violent, no ho negaré, i bastant difícil. Per això us demano que fem tots un petit exercici d'imaginació i que imagineu que el que estic fent ara aquí dalt és interpretar un personatge, algú que està molt segur del que diu i que té ganes de compartir amb vosaltres el poc que sap, amb l'esperança que pugui portar a algú una mica d'inspiració i, per què no, de tranquil·litat en els temps que corren. Mireu, jo no crec que ser actor sigui un ofici. Crec que és una manera d'entendre la vida, una manera de viure. Crec que ser actor comporta un compromís amb un mateix i amb la societat a la qual pertany. Crec, per exemple, que si els actors tenim, millor dit, si la nostra feina té una certa capacitat de convocatòria, fins a ser capaços d'aconseguir aquest miracle tan rar i tan estrany, que consisteix que en un moment determinat, a una hora concreta, un grup de persones que no s'han posat d'acord, que no es coneixen de res, que no s'han vist mai i que potser no es tornaran a veure mai més, decideixin trobar-se tots junts en un recinte anomenat teatre, pagar una entrada, seure en una butaca i parar el rellotge de la seva vida, deixar-hi un buit de 2 hores, més o menys, perquè nosaltres, actors, autors, directors, professionals de l'espectacle,
els omplim amb les nostres històries, nosaltres no tenim cap dret a desaprofitar aquest acte enorme de generositat. Seria una greu responsabilitat, seria, al meu entendre, immoral i fins i tot criminal, per què no fer que aquesta gent desaprofités aquestes 2 hores de la seva vida amb històries ximples, beneites, banals i absurdes. Seria un pecat que aquesta bona gent sortís del teatre i se n'anés cap a casa seva havent perdut el temps. O molt pitjor, havent perdut la possibilitat de sortir del teatre sent millors persones, més rics espiritualment i molt més savis del que eren en entrar. Per això crec i poso per davant el compromís en la meva feina i en qualsevol altra feina. Perquè això sí, el que m'agradaria que s'entengués i quedés clar des del principi és que, parlant de la meva feina, estic parlant de qualsevol altra feina, de totes les feines. Cada dia, segur, de bon matí, hi ha un jove que es lleva i que al sortir de la dutxa i amb el primer cafè del dia decideix que vol ser actor, o pintor, o investigador, o inventor, o que vol dedicar-se al disseny, o fer espardenyes, o construir hospitals. Bé, deixeu-me que ara jo parli amb l'actor i vosaltres feu l'exercici d'aplicar-ho a tots els altres per extensió. El primer que li diria a un jove aspirant a actor és: no comencis aquesta carrera perquè vols ser famós, perquè vols ser milionari. No, comença-la perquè és el que més t'agrada del món. Pensa que et vols ficar de cap en un món, en un ofici, on tenir feina és un miracle, perquè el normal és no tenir-ne. Ets jove, projecta, planifica, imagina on seràs d'aquí a 10, 15, 20, 25 anys i planteja't com puc fer que això es compleixi, que no quedi només en un desig. Com puc fer que això sigui veritat? Tinga-ho clar. Sobretot ho has de tenir molt clar. La vida ja és prou dura. El dia a dia de tot el qui comença un camí nou i es planta davant del repte de guanyar-se la vida ja és prou difícil per no tenir-ho clar i deixar que la por i els dubtes ho facin malbé tot. Confia en tu. Confia en tu. Els teus instints són el teu millor amic i comença a sembrar, és a dir, comença a trucar a portes, a presentar projectes, a presentar-te audicions, concursos, entrevistes de feina, sembrar, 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 sabent que quan et presentes a un càsting o fas una entrevista no t'estàs examinant només per aquella feina en concret. No, estàs sembrant per tota la teva carrera. Si causes bona impressió, si deixes una bona empremta, aquell director de càsting o aquell director de personal, aquell mecenes, es recordaran sempre de tu, encara que ara no t'agafin per aquella feina en concret. Ja arribarà el moment. Sembra, ve sembrant, sembrar. I tingues molt clar qui ets tu. No et comparis amb els altres. No comparis. No estableixis competència. Tu només pots ser tu. Tinga-ho clar. Per tant, dedica't a tu. He conegut a molts actors joves que només s'imaginen essent una gran estrella o un gran fracassat. És una manera de veure-ho. Però hi ha un altre camí. Molts actors, molta gent, treballen per viure, perquè els agrada la seva feina i són feliços amb el que fan. Només per això. Sigues feliç i tot sortirà millor. Treballaràs molt més, segur. I si a més ets una persona creativa, un creador, n'has de ser conscient i posar-te a crear. Qualsevol cosa, el que sigui, sense excuses. Fes-ho. Ja. És fonamental. Per ser actor, per ser lliure, s'ha de ser creatiu. I essent creatiu has d'estar preparat per arriscar-te. Quan facis una audició o un assaig al mig d'una actuació, arrisca't. El pitjor que pot passar és que et moris de vergonya, i prou. Però no et moriràs de res més, no et moriràs del tot. Imagina't, capaç de l'èxit més gran,
però prepara't pel fracàs més gran. Que no t'importi el fracàs. Mireu, jo prefereixo tenir un fracàs en allò que estimo, que m'agrada, que em fa feliç, que no pas tenir èxit en allò que odio, que no m'omple. Estem vivint temps d'extrema dificultat econòmica, social i laboral. Res no és fàcil, per descomptat. No hem d'oblidar mai que ser un temps a l'atur no és cap fracàs. És una característica de l'actor, del freelance. Si vols cobrar 52 setmanes l'any, hauries de treballar a la caixa. I sisplau, que quan et trobis a un altre company, la teva primera pregunta no sigui mai «Què fas? Treballes?» Si ho fas, estaràs dient que tu només valores a les persones pel fet que treballin. Quan són a l'atur, tenen menys valor per tu? En qualsevol cas, estigues orgullós de ser el que ets i de fer el que fas. Tenir o no tenir talent és una altra qüestió. Parlem de talent. A vegades es pensa que el talent és una cosa que cau del cel, que hi ha qui té talent i qui no en té. Gens d'acord. El talent no és aquest pa de quilo que diuen que tots els nadons porten sota el braç en el moment de néixer. El talent no és tenir millor o pitjor aparença, més o menys carisma, que poden ajudar a caure bé o malament. El talent és una altra cosa. Jo crec, i ho crec molt de veritat, que el talent és només l'espurna, la petita espurna que ho encén tot, que posa en marxa tot el procés. El talent és, em sembla, vull creure-ho, n'estic convençut, la conseqüència de saber el que un vol fer i no apartar-se ni un mil·límetre. El talent és el compromís amb tu mateix. El talent és el sentit de la responsabilitat. El talent és la consciència del que un fa i de la manera de fer-ho. El talent és la lluita fins a no poder més i més enllà encara per la qualitat i el rigor. Tenir talent és ser valent, ser agosarat. Tenir talent és ser una intel·ligència clara i lliure. Tenir talent és tenir grans objectius. Tenir talent és plantar un arbre i imaginar-se les conseqüències que aquest fet tindrà d'aquí a 1.000, 2.000 anys. Tenir talent és preveure la felicitat de la gent arreu del món. Que maco, oi? Compte, no oblideu que sóc actor. I ja he dit de bon començament que els actors estem acostumats a parlar en paraules d'altres. Aquestes últimes paraules tan maques sobre el talent no són meves. Són d'un dels autors que més admiro, Anton Txékhov, que en un preciós català de Feliu Formosa continua dient: a l'home li és donat el talent, és a dir, la intel·ligència i l'impuls creador, per incrementar allò que ha rebut. Quan passo per davant dels boscos que he salvat de la destral, o bé quan sento la remor del meu bosc jove, del bosc que he plantat amb les meves mans, m'imagino que el clima està una mica sota la meva influència i que si l'home és una mica més feliç d'aquí a 1.000 anys, també serà una mica per causa meva. Quan planto un arbrissó i veig després com verdeja i s'inclina sota el vent, la meva ànima s'omple d'orgull. El talent és, doncs, l'acció, la decisió que s'ha de prendre, la suma de preparar-se molt, esforçar-se molt i treballar molt. Moltes vegades em diuen: «Oi, els actors, quin mèrit que teniu, quin talent, però com podeu recordar un text tan llarg?» Només hi ha una resposta: treballant. No hi ha cap drecera, no hi ha camí intermedi.
treballant. I si a més de talent hi ha empenta, millor que millor. I quan dic empenta vull dir ser valent, llançar-s'ho, provar-ho tot, posar-ho en marxa tot, ser emprenedor i emprenyador també, si cal, fins a aconseguir el que es vol. Tot per, tornant a allò que he dit al principi, ser l'amo del teu destí. Sabem que, malauradament, hi ha joves que ho estan passant malament, molt malament, per falta de feina, per falta d'oportunitats, per falta de mitjans, i sé que hi ha solució, moltes i variades solucions que han d'arribar, segur, però sé que unes millor, altres pitjor, totes passen per no quedar-se quiet. Totes passen per la imaginació. Totes tenen a veure amb l'imaginació. Tenen a veure amb alguna cosa que molts de nosaltres ja vam viure en els anys 60. En aquells moments cridàvem la imaginació al poder. Avui hauríem de dir la imaginació a tot arreu, a tothom, a totes hores. Avui, més que mai, hem de fer servir la imaginació. La imaginació avui és una eina imprescindible perquè ens calen fórmules imaginatives, perquè som ja no a les portes, sinó encabits, ficats de mans i peus en un temps nou que anuncia un ordre nou i que requereix, per gestionar-lo, de molta imaginació. Per moltes portes que es tanquin, hi ha milers de finestres obertes. I quan dic finestres, no parlo en metàfora, parlo dels milions i milions de finestres que es troben a les xarxes, en les noves tecnologies, en els mercats, en centenars de suports diferents. Finestres a les quals hi pots abocar el cos, treure el cap i cridar ben alt. Ep, sóc aquí i mireu el que faig. Mireu el que tinc. Mireu el que sóc capaç de fer. Miro el cronòmetre i veig que he d'anar acabant. Quan s'acaba la funció, els actors sortim sempre a rebre l'aplaudiment del públic. No és un gest de vanitat, de veritat. Crec que és un acte de responsabilitat. Sempre ho he entès com una manera de sortir a donar la cara, tot dient, bé, ja heu vist la meva feina i ara sóc aquí per rebre el vostre veredicte. I l'audiència aplaudeix. O no? Normalment sí. Però compte amb l'aplaudiment. Per molt que aplaudeixin, us asseguro que ningú sap millor que jo mateix si l'aplaudiment d'aquell dia és merescut. El millor aplaudiment és el que et dones tu mateix quan estàs content de la feina feta, quan tens la consciència tranquil·la, quan saps que has fet el que podies i molt més encara. Llavors és quan pots somriure més o menys tranquil i aplaudir-te tu mateix i potser dir-te allò que diu Txékhov al final de l'Oncle Vanya. Què hem de fer? Viure. Viure. Cal viure. Hem de viure. Viurem una sèrie llarga, molt llarga de dies, de llargues nits. Suportarem amb paciència les proves que el destí ens enviarà i treballarem. Treballarem pels altres, ara i quan serem vells, sense conèixer el repòs. I quan ens arribarà l'hora, morirem contents i resignats. I més enllà de la tomba, direm que hem treballat, que hem sofert, que hem plorat. I Déu es compadirà de nosaltres i veurem arribar una vida lluminosa, plena de bellesa. I estarem contents i mirarem les nostres penes d'avui amb un somriure emocionat i reposarem. Reposarem. I la nostra vida serà tranquil·la, dolça, tendra, com una carícia. Reposarem, oncle Vanya.
reposarem. Paraula de Txékhov. Moltes gràcies.